I la mala mà ha obligat la companyia Baleària a cancel·lar tots els viatges aquest capvespre entre Eivissa i Formentera. De fet, la naviliera només ha cobert els dos primers trajectes que estaven previstos a primera hora del matí amb l'embarcació Posidònia, que és l'única de passatgers i també de vehicles que uneix les dues illes i que després ha quedat amarrada al port d'Eivissa bona part del dia. Alguns passatgers que havien de tornar a Formentera amb el seu cotxe han optat per passar el vespre a Eivissa. La resta no ha tingut problemes perquè les altres companyies han operat amb normalitat. Que tenim un viatge a les 5 de la tarda per anar a Eivissa a Formentera, ens han dit que s'ha cancel·lat per mal temps, que és molt de vent i té problemes de barco per atracar a Formentera. I estem esperant que ens diguin quan surt, possiblement demà a les 7 de la tarda, del matí, però no sabem segur. I en referència a les connexions marítimes a Mallorca, l'embarcació de Baleària, que fa el trajecte entre Alcúdia i Ciutadella, ha hagut d'avançar una hora la seva sortida. En lloc de sortir a les 4, ho ha fet a les 3 del capvespre. El mateix ha passat amb l'embarcació que fa la ruta entre Ciutadella i Alcúdia, que ha sortit de Menorca a les 6, en lloc de fer-ho a les 7 de l'hora baixa. Continua el temporal marítim a les Pitiuses, al sud i al llevant de Mallorca. Fins demà hi haurà activitat activat l'avís groc i al nord de Mallorca i Menorca l'avís taronja per mala mar.